La història de la nostra església s'inicia l'any 1972 amb una petita comunitat que va néixer d'un nucli de persones nascudes i vivint a Catalunya, que per la necessitat de donar una resposta a la inquietud de recerca espiritual que els movia, s'interessaven per la tradició de l'Església Ortodoxa, en una època en què l'Església Ortodoxa no tenia cap ressò a Catalunya. Des de llavors han passat força anys. Actualment, amb l'arribada de moltes persones procedents de països de l'est, majoritàriament eslaus, van configurant un mosaic divers i plural. Això ha fet que a partir de la parròquia de Barcelona s'hi hagin obert altres parròquies en el Principat, en el País Valencià, a les Illes Balears, al País Basc, a Galícia, i a les Illes Canàries. Les diverses comunitats preguen i celebren els oficis fent servir bàsicament la llengua catalana i castellana, i amb el temps s'han anat incorporant cants i pregàries en eslau i altres idiomes de les comunitats que ens acompanyen. Господу се помолимо. Sada i uvek i u vekove vekova. Actualment, el bisbe per l'Europa Occidental del Patriarcat de Sèrbia és Monsenyor Luca i té la seu a París. I quan el bisbe està entre nosaltres, és la plenitud del cos eclesial. El cor és una eina indispensable per a les nostres celebracions. Els nens i la catequesi, pilar fonamental del futur de l'ortodòxia. Són presents en la societat que ens envolta a través de l'obra social, de les diverses comunitats, de la fraternitat de Santa Eulàlia. Hoy hemos hecho una salida cultural. Hemos visitado las cavas. Hay una pregunta, ¿quién fue Sant Sadurní? De l'Escola d'Iconografia, conferències per tal de que el nostre entorn més proper i la societat ens conegui millor. I de la Fundació Ortodòxia.
Que Déu us beneeixi.